Les obres del segon Institut Públic de la Seu d'Urgell estan a punt de començar. Aquest dimecres, diversos tècnics han fet l'acte de replanteig de les obres en el terreny que acollirà el nou institut, que està previst que pugui ser operatiu a l'inici del curs 2014-2015. El nou institut sorgeix del replantejament de les necessitats educatives de la ciutat després de la baixada de la demografia. Al mes de novembre de l'any 2011, amb el departament ens asseguéssim i amb la comunitat educativa i féssim un replantejament de les necessitats educatives i de l'orientació també de les obres que s'havien de fer, i es va decidir que es reconvertiria l'escola a la Valira, que encara no tenia l'edifici definitiu i que s'havia de construir aquest edifici definitiu, doncs que es pogués reconvertir en les obres o en l'edifici d'un institut públic, del segon institut públic de la ciutat, que sí que realment era una obra necessària des d'un punt de vista també demogràfic. L'Institut de Secundària La Valira també acollirà els alumnes de l'escola de primària La Valira, que es troba de forma provisional al centre de la ciutat. Per tant, durant els primers anys de funcionament, l'equipament acollirà nens d'educació primària. Parlarem serenament amb ells, a veure com fem aquesta transició, entenent que acabarà sent un institut. L'obra està pensada com un institut, però serà prou flexible com per, si ho convenim amb les famílies de la Valira, que això ho farem a partir de les setmanes o propers mesos, com fem aquesta transició i en quins cicles i en quin moment. Durant la presentació que es va fer a l'Ajuntament de la Seu del nou institut, a les famílies usellenques i altres directors de centres educatius de la ciutat es va poder veure una pancarta de les famílies afectades pel tancament de noves línies de P3 a l'escola La Valira.